Hola, bon dia. A veure, què s'ha de fer quan tu vas tranquil·lament pel carrer, se t'acosta una persona i es dirigeix a tu en castellà? Avui us posaré un exemple pràctic per veure com jo actuaria en aquesta situació. Perdone, una pregunta. ¿Sabe cómo se va a la Plaza Mayor? Hola, sí, mire, tiene que ir todo recto, luego gira a la izquierda y está allí mismo. ¡Hombre! ¡Meixel! ¿Qué tal? ¿Cómo va todo? Hacía mucho que no te veía. Hola, José, què tal? Mira, doncs res, estic una mica enfeinada perquè ara estic fent un postgrau de correcció i assessorament lingüístic de català. Però bé, vaig fent. Com heu pogut veure en l'exemple que us he posat, en el primer cas m'he dirigit a aquella persona en castellà. Per què? Perquè era una persona nouvinguda. No sabia català, venia de fora. I com que jo sé el castellà, amablement m'he dirigit a aquella persona en castellà. Si no hagués sapigut el castellà, hagués dirigit en anglès o en un altre idioma. En el segon cas, en canvi, m'he dirigit en català. Per què? Perquè, com heu vist, era una persona que em coneixia. Per tant, aquesta persona feia temps que vivia a Catalunya. I considero que a Catalunya s'ha de parlar en català o en aranès. Per què? Perquè són les dues llengües pròpies de Catalunya, el català i l'aranès. Perquè hi ha molts catalans que tenim la tendència de que quan algú ve a viure a Catalunya i porta anys aquí, o mesos, ens dirigim a aquella persona en castellà. Per què ho fem, això? Doncs perquè la majoria de catalans tenim un sentiment d'inferioritat. Creiem que la llengua catalana és inferior a la castellana. Per què? Doncs perquè ens han omplert el cap amb aquesta idea, que com que és una llengua que no té un estat propi, és una llengua inferior. Fins i tot hi ha gent que en diu dialectes, com en el cas d'Itàlia, que de les llengües d'Itàlia, que no són la llengua estàndard italiana, en diuen dialectes, per rebaixar-les. Doncs bé, la llengua pròpia de Catalunya, o les llengües pròpies, són el català i l'aranès. Quan algú ve de fora, si fa poc que és aquí, li parlarem en la llengua que sapiguem, català, castellà, anglès, la que sigui. Però si ja fa temps que és aquí, ha d'haver pres la llengua pròpia d'aquí, el català o l'aranès. Per tant, ens dirigirem a aquella persona en català i en aranès. Amb tota seguretat, igual que un madrileny ho faria a Madrid en castellà. Vinga, fins ara.